El pròxim 6 de febrer, en la Casa Municipal de Cultura, s'estrena l'audiovisual Tío Joano el Poderós, un documental del que és autor en quant a la seva plasmació Adrián Penalba, llicenciat de Comunicació Audiovisual per la Universitat Politècnica de València, però que naix d'un treball d'investigació d'un altre crevillentí, ell és Vicent Josep Pérez, que és investigador i professor de llatí i grec en l'Institut Canónigo Manchón. Els dos, benvinguts a Telecrevillent, aunque en el teu cas, Vicent, més que benvingut serà ben hallat, perquè en els orígens de la tele tu vas ocupar també un lloc en la programació d'esta casa. Un poquet, però van ser uns programetes molt curts sobre llengua i des d'aquell temps que ja no havia tornat per aquí. Bueno, doncs molt contents per tenir-te una altra volta aquí en els estudis, perquè sempre és un plaer comptar la teua presència, sobretot tenint en compte la teua passió per investigar personatges i costums i tradicions de Crevillent. Des de fa molts anys que treballo en cultura popular i me centro moltíssim en les qüestions del poble. Jo tinc passió per el poble, suposo que com molts dels que mos estem escoltant. Sí, però no m'ho jures que ho sabem, els que te coneixem ho sabem. I bé, això m'ha portat moltes voltes a parlar sobretot en les persones majors per preguntar aquelles coses que jo no havia arribat a saber o que no havia escoltat mai, i les persones majors són un pou de coneixements. Molts d'aquests treballs els han vist publicats en revistes, inclús com els del barri del Pont, on ha sigut habitual molts anys, i ara llega, un dels teus treballs passa en aquest cas a la pantalla, com és el Tío Joano el Poderós. Conta-mos, com naix o com llegues a investigar la figura d'aquest personatge? Bueno, això va ser perquè l'any 1995, a poc temps d'acabar la carrera, juntament amb un amic del poble de Tàrbena, que es diu Joan Lluís Monjo, és professor de valencià i va estudiar també clàssiques, ell es dedicava a replegar històries, rondalles, contes populars de tot el País Valencià, i com era amic meu me va dir de venir aquí a Crevillent a replegar-ne alguna. Van gravar, per exemple, amb un sogre, el Pepe el Tocó, algunes històries populars que ell sentia en la coveta quan era menut. I vam anar a entrevistar a una persona major que estava en l'asil, en els monges, i aquella persona, estic parlant un poquet de memòria ja fa molt de temps, ja no estava en els seus cabals, ja no mos va poder contar res. I després me'n vam anar i passejant per el poble mos van trobar en un home en una de les covetes, crec que serà la coveta més fotografiada de Crevillent, que és una coveta enlluïda de blanc que està per la part del fons del Calvari, apareix molt en fotos. I allí, a la porta de la cova eixa, ens van trobar un home i van dir, anem a provar, anem a parlar amb aquest home. L'home es deia el Manuel el Vell. Entonces li van dir, vostè sap alguna història d'aixes antigues? I l'home va començar a enfilar una història darrere l'altra d'este personatge, el Tío Joano el Poderós. Jo no havia sentit mai parlar. I el meu amic me va dir que això eren com unes històries ja en l'estat terminal, d'aquestes històries que se van passant de pares a fills, però que ja estava tan deformat que ja ni es reconeixia pràcticament el principi o l'arraïl de les històries. I després li vaig preguntar a ma sogra, la Maria Teresa Laburfagua, i me va dir que ella també havia sentit parlar del personatge, que quan anava a cosir a la Carmen la Toca, me pareix que era, allí se parlava molt. Això me va fer pensar que allí darrere havia una història més llarga. I vaig a començar a estirar del fil, a preguntar a unes persones i altres, i va aparèixer tota esta... Se te va destapar la vena d'investigador. Sí. I estem parlant d'un personatge real o de ficció? O part real o part ficció? No he arribat a una conclusió. A veure, en principi, la gent que me parlava, per exemple la Teresa Asensio, la puntalera, eren gent que creien realment en l'existència del personatge, que parlaven d'ell com una persona que havia existit i que tenia un amic que li feia com de secretari o escrivent, que era l'Antonio el Carreto,
que a partir d'aquí és on eixirà la història d'Adrián. Se suposava que aquell home era protagonista, a més de ser protagonista d'històries de transformacions, que era una cosa molt curiosa, perquè l'home deia que per entretenir els amics o inclús per fer juguesques en la justícia es transformava o en un toro o en un clavelliner, totes aquestes coses que se veuran en el documental i que segurament era una espècie de mago. Sí, era com un il·lusionista o un transformista, però a part d'això resulta que havia deixat escrit, gràcies a l'ajuda del seu amic, un llibre en el qual se suposava que feia com a profecies, endevinava el futur. Després, preguntant a altres persones, també diuen que era capaç de endevinar, per exemple, els números de la loteria. Però que sempre hauria utilitzant claus o com a d'amagat, en comptes de dir-ho directament... Unes tipus Nostradamus o Malaquia, profecies. Era com un profeta crevillentí. Aleshores, per lo que m'has preguntat, la gent d'aquella època, la gent major, creia que era un personatge real i com a tal es va plantejar. Altres persones també havien publicat algunes coses sobre ell, com el Josep Antoni, perquè es va trobar un llibre que tenia una còpia del llibre que tenia el Sarso, i en la revista de Moros i Cristians es va publicar, i era un llibre com a profètic. El que passa és que estirant i estirant del fil he arribat un poquet a dubtar de l'existència real del personatge o com a mínim del seu nom autèntic. Ja veurem en el documental que la cosa és molt, molt, molt complicada. Bueno, Adrián, i què fa que tu t'il·lusiones i te sentes atragut per la figura d'aquest personatge? Realment, jo he crescut a casa sempre se contaven les històries d'aquest personatge, del tio Joano, i perquè justet el tatarabuelo de ma mare era l'escrivent del tio Joano. O sigui que hi ha una relació directa. Així que des de xiquet he crescut amb aquestes històries i després el saber que no sols era a la meva casa, que se contava a tot el poble i que Vicent coneixia d'aquestes històries, és el que em va atraure a fer aquest documental i realment el que em dediqué a la producció audiovisual. I realment la idea va sorgir ja fa molts anys, el 2008 va ser la primera idea que vaig tindre per a fer el documental, i després en 2012 és quan realment ens vam posar mans a l'obra, que aquest documental anava a ser el meu treball final de carrera. Al final no ha sigut així, s'ha allargat un poquet en el temps, també per la meva ausència al poble, perquè vaig estudiar a Gandia, he estat vivint a València, ara estic a Madrid. És un poc difícil compaginar horaris i quan jo estic així, Vicent també és professor, no se pot... Quadrar horaris i és difícil. Però bueno, ahir ja, este any ja, per fi, veurà la llum, així que estem molt contents. El teu tatarabuelo era escrivent del tio Joan el Poderós, estem parlant d'una figura realment real. Sí, aquell sí que existia, el que falta saber realment, perquè les històries sí que se contaven a ma mare de xiqueta, li contaren aquestes històries, ma mare recorda un llibre, que era el que supostament havia escrit el meu avantpassat, i realment és això que Antonio el Carreto és el que realment sí que va existir, però falta saber si realment el tio Joano va existir o no. Què és el que t'ha permès a tu conèixer també posar-te ja en una fase més d'investigació a l'hora de llevar a la xequica o gran pantalla? Què és el que més t'ha cridat l'atenció d'aquest personatge? Realment m'ha fascinat el que la gent ho senta com algo que ho ha viscut, encara que s'ho han contat. És fascinant com aquesta història ha permanescut fins a avui en dia, després de tants anys, i que ens permet fer aquest documental
i realment és això, és fascinant, no? El que avui en dia gent major, no tan, la gent més jove és la que no el coneixen, i per això també és fer el documental per a que els que no el coneixen el puguen conèixer i sàpien tot el que era capaç de fer el tio Joan. Sí, estem parlant d'un personatge real, també com bé ha dit Vicent, un personatge dedicat a la màgia, que era també il·lusionista, un personatge també profètic, és a dir, tot una figura apassionant. Així és. I el documental jo crec que plasmarà bastant bé el... Moltes vos ha llevat el rodatge. El rodatge, realment... I personatges també que molta gent ha participat. Realment el que hem fet ha sigut... Bueno, vam començar en 2012, que era quan jo acabava la carrera d'audiovisuals a Gandia, a la Politècnica, i realment vaig començar finals de 2011, serien, em vaig posar mans a l'obra, al final per agendes, perquè era molt més extens la feina que tenia que fer, no arribava a tot. Vam anar allargant en el temps, 2013 vam començar ja més a gravar, hi ha algunes imatges que vam anar a Catral, vam anar a la Coveta, i així hem anat treballant a poc, perquè jo tampoc, al principi sí que potser venia una vegada al mes, o tardava un poquet més en arribar. Després, el 2013, estava fent una websèrie, Muffins, que ahir sí que va ser 100% per la websèrie, no? El 2013-2014 sí que vam estar un poquet més liats, i el 2015 va ser aquest estiu, no? És quan ho van rematar. Realment vam rematar, i després de la gent que participa també és arxius que té ahir gravats, que perquè hi ha gent que ha faltat i ja no estan, però són arxius de vídeo, d'àudio que ell tenia. I després, per exemple, ma mare també participa al documental, que això sí que ho hem gravat. ¿Ayudes para llevarlo a la práctica? Ninguna. Ninguna, cap. O sea, independent 100%. Sí. Però al fin i al cap no vos ha parat aquest obstacle? No, jo crec que, si me permets intervenir, el que més ens ha frenat també és que ell estava en una altra ciutat, jo estava aquí, sempre tenim coses a fer i clar, per la distància tu vas deixant per la setmana següent. A part de que, per la meva part, jo he retrasat un poc el guió perquè realment és una qüestió complicada. Jo he investigat coses que són molt més lineals, però aquesta història té molts atzucacs, molts recovecos. Moltes voltes me trencava el cap de com podia això eixir per a un guió que tinguera una continuïtat. Entonces, realment me costava posar-me a escriure de manera continuada. Però al final veurà la llum el dia 6 de febrer. Sí, sí. Home. I què li diríeu en aquest cas? Has de parlar de tu, perquè tu també tenim una altra faceta que la van donar a conèixer en l'informatiu que era veient al dia, inclús van fer eco en el resumen anual, però has de llegar ahí, què li diríeu als crevillentins que en aquest moment ens estan bevent perquè el dia 6 vagin a la Casa de Cultura a veure l'estreno de... Pues jo penso que potenciar el patrimoni cultural del poble i que aquelles coses que han anat passant de pares a fills no es perguen ja és suficient incentiu perquè la gent més jove que no ho ha viscut pugui tenir aquesta continuïtat en la vida dels nostres majors, perquè no podem oblidar el que han sigut. Això jo crec que és el major incentiu, a part de que el realitzador aquí present és una meravella i va ser alumne meu en l'institut. El fet de... Això és bonic, no? Treballar mestre i alumne. I tant, ja ho crec. Que fa que vaig acabar. Perquè és que quan jo es vaig parlar d'això en classe, ell se va engrescar i és estupendo veure com ell professionalment ha acabat la carrera i ara està al punt. Li desitjo molta sort a veure si la cosa va en marxa. Has fet ja, Adrián, este audiovisual, com dies, per internet, però també l'altre dia ens va sorprendre un poc això de veure de cartelons teus per edificis importants de Madrid. Conta'm-nos, el teu currículum va ser seleccionat per ADECO, que és una empresa de recursos humans, i què passa a partir d'ahir? Perquè per la gent que no estem molt enterats un poc de com funciona aquest món... Bé, ADECO va sacar un concurs
una especie de concurs en la que seleccionen cada mes seleccionen a tres currículums que ells elegeixen, passat diferents entrevistes, i es diu el currículum más visto, en el qual ells durant un any, fins que trobe feina, si és abans d'un any millor, no? Però fins que trobe feina, i el que fan és promocionar-me professionalment. En el cas de promocionar el meu currículum, i entre diferents accions que han fet, sobretot mitjançant internet, de xarxes socials, Twitter, Facebook i demés, o alguna publicació en paper de revistes de recursos humans, el que han fet, que a mi em va sorprendre prou, és posar 2 cartells gegants en els 6 primers seleccionats, els que seleccionaren a novembre i els de desembre, les nostres fotos, tapant un edifici sencer en 2 dels carrers principals de Madrid, per carrer Alcalá i per Goya. Així que realment la idea és trobar feina a partir d'aquesta iniciativa d'ells, perquè el que fan és donar-me visibilitat, cosa que a Madrid és complicat, sobretot per tota la competència que n'hi ha, i espero que pront puga tindre aquesta feina tan desitjada en contracte i sou i aquestes coses. Però quina impressió te dona quan passes per Madrid i te veus ahí penjat un edifici en un carrer tan importants com has dit, Alcalá i Goya, que són grans avingudes, grans carrers. Me vaig enterar per Twitter d'una persona que no tenia res a veure, casualment vaig veure la foto i dic, no pot ser possible que hagin fet això, perquè suposa un cost el posar aquest cartell, i més en Madrid, que no vull imaginar-me el que haurà costat aquest cartellot. Però anar caminant i dirigir-me al... pot sonar un poquet així pedant, però jo notava que un parell de persones me miraven. Justet en el carrer que estava el cartell, dona impressió, perquè dius, jo crec que m'està mirant, no estic segur, però clar, i després gent sí que m'ha dit gent que me coneix, que no sabia que estava posat ahí, m'han enviat les seues fotos i mira, estic així. I en Nadal va vindre ma mare, també mon pare, i van anar adrede a veure el cartell, ma mare supercontenta. Me comentaves un poc que vas anar a l'Aventura, quan s'anaven a l'Aventura, els avantpassats que anaven a vendre alfombres, els horxaters que anaven a fer la temporada, de fet, alguns s'ha quedat allí, i en la calle Narváez, en Can Quia uno, crec que allí té el seu puestet d'horxata de Crevillent. Sí, realment vaig acabar la carrera d'audiovisuals a la Politècnica de València, a Gandia, i he estat fent projectes personals, he estat en 2 websèries, he estat fent un programa d'entrevistes a Madrid, i vaig anar a València, vaig fer un màster, després vaig tornar a Gandia, vaig estar treballant en una empresa, i al final se va acabar, i el meu desig des de sempre ha sigut anar a Madrid i treballar en televisió. I justet enguany començo un màster de producció audiovisual, que a veurem si clave el cap on vull i aconseguís que el meu desig, que és eixe. I és això, anar a Madrid costa molt, perquè duc ja any i mig allí. N'hi ha molta competència, és el més complicat, tens entrevistes, diuen tots que l'agrada el teu currículum, però al final res. Per això continuo fent els meus projectes. He tingut la sort de conèixer gent que treballa molt bé, gent en la que m'agrada treballar, i jo mateix tinc el meu propi equip tècnic, són càmeres, micròfons i demés. Així que per aquesta part no m'agrada estar quiet i sempre n'hi haurà un projecte en ment o un programa per fer o un projecte a realitzar. Vicent, què suposa per un professor, per un mestre, veure que el seu alumne va pujant? Home, jo estic molt orgullós, perquè a més el recorde a la seva classe i a ell en concret com a gent molt treballadora, molt amable, molt interessada, que últimament això és difícil de trobar en un institut. No vaig a queixar-me dels meus alumnes, però que vull dir que trobar un grup de gent com en el que ell estava sol ser complicat, i ell era un alumne excel·lent i una excel·lent persona.
I això te fa sentir com a professor pues, que has contribuït un poquet també, has posat un poquet la teua ciment en aquestes persones. Pues gràcies als dos, gràcies Vicent, gràcies Adrián per estar pues, en este programa en la Historieta i desitjar-vos que el documental siga un èxit i que també pues, la teua trajectòria professional vagi acompanyar per l'èxit, perquè si tu vas en l'èxit, que veiem en l'èxit. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Qui era el tio Poderós? Segons la tradició oral, el tio Joano el Poderós era un home molt savi, un acertaor, és a dir, un endevinador, un home que acertava les coses que havien de passar i que tenia també poders màgics, el poder de transformar-se ell mateix en altres éssers o transformar els objectes. La seva fama comprenia també l'autoria d'un llibre misteriós, de suposades profecies sobre esdeveniments polítics, escrit pot ser en clau i reblit de calaveres, signes estranys i de malfat. Aquestes paraules i signes, la gent pensava que explicaven els fets històrics que s'havien d'esdevenir, com a complement d'algunes famoses dites a ell atribuïdes que se'ns han transmès oralment. ¿Qui era el tío Joano el Poderós? Què es deia d'ell? Realment tenia poders màgics? Qui va escriure aquest misteriós llibre? Descobreix aquestes i més incògnites el pròxim dissabte 6 de febrer a les 7:30 de la vesprada a la Casa de Cultura de Crevillent.